Assassins de sèries! Ei, què tal esteu, Assassinators? Avui tenim un nou espai d'assassins de sèries, on parlarem amb tots vosaltres sobre les sèries del moment. Assassins de sèries! Volem començar parlant d'una sèrie que es pot veure a Amazon Prime Video. Es tracta de La Roda del Temps. És una sèrie bastant sosa, com una de les seves protagonistes, Rosamund Pike. Sosa! S'ambienta en un món fantàstic en el que només les dones poden accedir a la màgia. Podria haver estat un bon projecte, però s'ha quedat amb un... Meu, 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 meu... No té ritme, és inconsistent, i uns actors que no peguen ni en cola amb els personatges. Si no tens res millors que fer i se t'acaben els vídeos de TikTok, pots deixar-te caure per aquesta sèrie sosa. Assassins de sèries! Ara passarem a obrir els telèfons per a que ens expliqueu la vostra experiència amb qualsevol sèrie que estigui a les plataformes de streaming. Hola, amb qui parlo? Hola? Sí, estàs en directe, com et dius? Em dic Jennifer. Endavant, de quina sèrie ens volies parlar? La sèrie Pachinko, a Apple TV+. Un bon dramón. A mi és que aquests tipus de sèries m'agraden. Explica la història d'una família coreana durant els anys 80 que ha de fugir de Corea per l'ocupació japonesa. Sí, és tot un culebrot a la coreana. També et veus La Passió de Gavilanes? Però quines tonteries dius? Són de l'estil. Ja veig que no t'agrada despertar el teu costat sensible. Vinga, deixem-nos de tonteries i clínics barats. Ei! Passem a una nova trucada. Hola, em dic Joan. Endavant, Joan, què ens volies proposar? Us volia parlar de la sèrie Qui és Anna a Netflix. Qui és Anna? No ho sé ni m'importa. Bona aquesta. I què t'ha semblat la sèrie? Va sobre una jove russa que es va fer passar per milionària a Nova York, estafant a bancs, hotels i rics famosos. Tot un malson de la jet set yankee. I haig de dir que m'ha agradat força això de prendre el pèl a la gent de calés mola. Doncs sí, tot i que l'actriu protagonista fa una actuació una mica forçada, però en general no és una mala sèrie. Sí. Hola, sóc la Paula. Bones, Paula. Endavant amb el teu comentari. A mi m'ha deixat flipada la sèrie We Crashed a Apple TV+. Parla sobre l'ascens i la caiguda de l'empresa WeWork, basada en fets reals, Yep, molt bona aquesta. Té a dos bons actors com són Anne Hathaway i Jared Leto. Em té enganxada veient totes les peripècies que passen per fer créixer el seu concepte d'espais de coworking. Et mola treballar rodejada de gent que no coneixes en absolut? Ai no, quina mandra! Bé, resumint, la sèrie val la pena. Quina sort veure que no tots els que ens escolten són tarats mentals. Hi ha qui té criteri i tot. Assassins de sèries! Fins aquí el programa d'avui. No hi ha temps per més. I recorda, les sèries són ficcions, però no em toquis els collons. Prem el like si t'ha agradat, deixa els teus comentaris i sobretot subscriu-te al canal. Fem gran el català. Assassins de sèries!